Bé, voldria aprofitar per felicitar aquests 10 anys de la xarxa Puntic i sobretot felicitar el treball de tots els dinamitzadors i dinamitzadores que durant aquests 10 anys han fet possible que aquest projecte tiri endavant i segueixi existint en aquests moments. També m'agradaria engrescar i animar, sobretot en uns moments com els que estem passant, que no són realment engrescadors, i pensar que entre tots, entre la xarxa, segur que ens en sortirem i si ens en sortim d'aquests moments, sortirem molt més forts i molt més units dels que érem fa uns anys. Res més.